mar. I les miro lejanas mis palabras, más que mías son tuyas, Pablo Neruda. El passadís de casa, arran de terra, paraules, com formigues carmesí, alades, he escrit Neruda. Llisco pel vers de 5 metres que llegeixen els meus peus. Peus nus que lletregen la mnemotècnia del desig. No memoritzo l'espai, només aprenc a ser jo.